A propòsit d'això, el mateix govern espanyol ha qualificat de desproporcionada la reacció d'Israel davant del llançament de coets per part de Hamas i demana un cessament del foc a les dues parts, no? Posant les dues parts en la mateixa. Al mateix sac. Al mateix sac. Aquesta és la hipocresia o estan acollonits, saps? Com no poden criticar l'estat d'Israel tenint por de que siguin acusats d'antisemites i a favor de l'Holocausto i coses d'aquestes, llavors estan, Europa sobretot té aquest complex d'opinar d'una forma lliure, saps? Perquè cada vegada que obri la boca llavors els diuen, claro, en Europa ens vau exterminar els pogromos de Rússia i els nazis i els espanyols que ens van fotre fora en el segle XIV, etc. O sigui, tenen aquesta instrumentalització perenne. Cada vegada que obris la boca contra l'actitud d'un estat, fan barrejar Israel amb els jueus, saps? Llavors, antisemita, aquesta arma llancívola, antisemita, i tu et quedes acollonut, és que jo no soc antisemita, jo només estic criticant l'estat d'Israel, l'actitud d'un estat. No, però darrere fons teu ets antisemita. Llavors, la pròxima vegada que obres la boca, estàs a la guai i al final dius, mira, saps què? No toco el tema i s'ha acabat. I això és el que estan fent, buscant, per silenciar-te. Llavors t'ataquen contínuament amb l'antisemitisme. Per la seva part, el govern català també ha estat molt criticat aquests dies a les manifestacions, per exemple, pel tema de Gaza, degut a l'increment que ha fet de les relacions comercials amb Israel el 2008, amb visites múltiples dels càrrecs de la Generalitat de Catalunya, del Parlament català a Israel, no? Sí, el govern català, tu saps que és un govern local, hi ha centenars de governs locals i governs estatals, i més o menys tenen la mateixa política en general. I aquí hi ha un handicap una mica peculiar del govern català, que hi ha alguns membres que encara estan visquint als anys 50, saps? Allò que l'estat d'Israel s'ha format des de res a formar un estat i s'obliden que s'ha format aquest estat a costa dels cadàvers dels palestins, perquè els van expulsar del seu territori i s'ha format l'estat a costa dels palestins. Això s'ho obliden totalment. Llavors, clar, molts d'ells encara pensen en els kibutzim dels anys 50, saps? I que és un poble que ha lluitat molt. Escolta'm, aquest poble els van portar d'Europa, els van ficar allà i els van protegir, els van donar armes, etc. I llavors, clar, hi ha mandataris encara que viuen en aquella època i no han vist realment la realitat de l'estat d'Israel. Sortosament que hi ha milers i milers de catalans que pensaven el mateix i ara totalment menyspreen aquest estat per les seves actituds expansionistes. Però queden encara residus, saps? I són, no tots, consellers i algun la vicepresidència, ho diguem d'una forma concreta, que encara viuen en l'època dels anys 50 i de tant en tant fan política de gestos, saps? Allò trobar-se amb el president de l'estat d'Israel, fer la foto i tornar aquí per buscar rèdits polítics a nivell del partit, saps? Allò, mira, a mi em reben aquí el president de l'estat d'Israel. Això no vol dir que són sionistes, també tenen aquesta idea, però i alguns d'ells deien que la nostra referència és l'estat d'Israel. Si la vostra referència independentista és l'estat d'Israel, apaga i vámonos, perquè l'estat d'Israel està defenestrat per tota l'opinió pública, el gruix de l'opinió pública occidental. Va haver-hi una enquesta feta per la Unió Europea a la ciutadania europea amb la pregunta concreta: qui és l'estat més perillós per la pau internacional? I el 79% van votar Israel. Llavors, si aquest estat és la teva referència, no sé què has de pensar de tu. Aleshores, què és el que demana la comunitat palestina d'aquí de Catalunya
als governs, tant l'espanyol com el català, que faci respecte a la situació de Gaza. Només la comunitat palestina i 400 identitats, o sigui que varen signar aquest manifest 400 identitats autòctones, catalanes, de que faci una reflexió de que aquest estat, tu no pots fer uns acords comercials i culturals amb un estat que vulnera sistemàticament els drets internacionals i els drets humans. Home, això, com vosaltres sou periodistes, tu saps perfectament des de que va començar aquest capítol, no és guerra, aquest capítol de repressió, des de que va començar l'estat d'Israel va prohibir l'entrada de periodistes. Això no és cap secret, ho veieu, no teniu cap informació, m'entens? Com pot ser que aquest estat fins ara es vanta de que és democràtic? Presenta'm un país que impedeix el treball habitual dels periodistes, democràtic. Cap ni un, jo et presentaré dos, Corea del Nord i Zimbabue. Des de Gaza ens arriben informacions, tot i el bloqueig informatiu d'Israel sobre Gaza, ens arriben informacions de gent de cooperants com l'Alberto Arce, per exemple, que està fent un gran esforç per explicar la realitat, no?, del que passa. Coses com bombardeig d'edificis ocupats per civils, negació d'auxili als ferits, o atacs a qui vol ajudar-los, obstaculització total de la tasca del personal sanitari, utilització d'armes prohibides com urani empobrit o bombes de fòsfor blanc, etc. No sé, què es pot dir davant d'això? Això, torno a repetir, si aquest estat està fent això amb el silenci de l'opinió pública, amb el silenci dels governants, perquè l'opinió pública ha sortit al carrer, amb el silenci d'aquests governants, què es pot esperar d'aquest estat i del silenci dels governants? O sigui, està, el que he dit abans, vulnerant sistemàticament tots els drets humans, quan bombardegen ambulàncies, quan no deixen entrar metges, quan no deixen entrar periodistes, mercancies, productes de sanitat. Quina mena d'estat és aquest? Això, a la Segona Guerra Mundial, amb els nazis, que bombardejaven i mataven, i això, deixaven de banda el funcionament del sistema sanitari tant d'aquí com de l'altra banda, perquè la Quarta Conferència de Ginebra ho diu, han d'apartar els civils de la guerra. I aquesta gent, quan llancen bombes de segregació, de fragmentació, quan llancen bombes de fòsforo que cobreix tot l'espai de Gaza, si vols te lo ensenyo contínuament a Al Jazeera, bona Al Jazeera, perquè és l'única cadena que hi és. Unes bombes que cobreix tot el territori de Gaza. El territori de Gaza, tota la franja de Gaza, és 300 quilòmetres quadrats, és com d'aquí a Mataró, i prou. O sigui, de Barcelona a Mataró són 30 quilòmetres de llargada amb 10 o 12 quilòmetres d'amplitud. Llavors, clar, tu llences bombes de fòsforo blanco que crema, t'ofega, i les bombes de fragmentació. Llavors diuen, no, és que nosaltres anem per als militants de Hamas. Vale, els militants de Hamas no llencis bombes de fragmentació. Tu saps que les bombes de fragmentació que bum, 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 i es va fragmentant, i toqui qui en toqui. I les bombes de fòsforo blanco és un fum blanc que només tu passes per davant, et crema la pell. I hem vist aquí. Llavors, quina mena d'estat és aquest? Democràtic,